Segona victòria de la temporada pel Terrassa i primer partit amb la porteria a 0 després de golejar per 3-0 el Badalona. Abans, la guanyadora de la setena cursa de les dones, en Rebeca Suárez, ha fet la sacada d'honor. El conjunt de Jordi López ha estat molt superior i als 10 minuts ja ha inaugurat el marcador quan Carlos Martínez ha aprofitat una errada defensiva visitant per col·locar la pilota lluny d'Àlex Sánchez. Un altre Àlex, el capità del Terrassa, ha pogut fer el segon en una rematada des de molt lluny que s'ha estavellat al pal. Ortega pràcticament no ha hagut d'intervenir en una primera meitat plàcida pels locals. El marcador era curt pels mèrits que havia fet el Terrassa, però al minut de la represa ha arribat al 2-0. Aquest cop és Lucas Viña qui ha engaltat un xut amb la seva cama dreta que s'ha colat per tot l'escaire. El Badalona ha hagut d'estirar línies per apropar-se a Ortega i això ho ha aprofitat el Terrassa per sentenciar. Priego no ha encertat en un contracop, però en el darrer minut Alberto Fernández ha forçat un penal per mans de Xavi Molina dins l'àrea que Àlex Fernández s'ha encarregat de transformar. Estem molt contents, hi han diverses coses perquè hem d'estar molt contents, sobretot és aconseguir la porteria zero. Jo crec que això anímicament a tots, després de tots els esforços que estem fent, el que s'està treballant, jo crec que és molt positiu i ens reforça molt. I al final guanyar el partit doncs, amb aquesta diferència. No? Al final sabíem que era un partit molt difícil, que era un partit on teníem davant un rival molt poderós, amb grandíssims jugadors, i que ens ho posaria molt difícil. Per tant, poder acabar el partit amb un 3-0 a favor, jo crec que és molt, molt positiu. El Terrassa és sisè amb 8 punts, a només 3 del líder, el Teruel. La propera jornada visita l'Europa.